manifestació de la vaga sempre és per demanar uns canvis, un canvi d'actitud. En aquest cas demanem la dimissió del conseller Maragall, perquè el que volem és que amb la conselleria pugui arribar a acords, acords importants, i que després d'aquests acords es compleixin. Les polítiques educatives, estem en contra que s'apliquin unes mesures d'una forma impositiva, i que no estiguin negociades amb els representants dels sindicats. Els centres educatius tenen necessitat en aquest moment de calma, de que se'ls deixi fer, i no ens mereixem, a mi em sembla, que ens surtin amb mesures d'estalvi econòmic que no faran res més que disminuir plantilles, quan el que necessitem precisament és tot el contrari. Estem en contra de les polítiques educatives del govern i tot el que queda recollit en l'actual avantprojecte de la Llei d'Educació de Catalunya, que està en procés parlamentari, bàsicament perquè aquesta llei no resol els problemes de la massificació a les aules, aquesta llei tampoc resol els problemes del finançament, volem un finançament a nivell europeu, amb el referent europeus, volem a més també que els drets dels estudiants quedin recollits en aquesta llei i que no haguin de ser els centres qui decideixin si han d'anar o no han d'anar a una manifestació. Més enllà de les reivindicacions pròpies del professorat, hi ha un profund desencís respecte a la Llei d'Educació de Catalunya. Demà farà 3 anys que es va signar el Pacte Nacional per l'Educació, i la Llei d'Educació, tal com en aquests moments està al Parlament, no recull els objectius ni els compromisos que preveia el pacte, l'homologació del professorat de l'escola concertada, la destinació del 6% del PIB a educació, al servei públic educatiu. Molts dels compromisos fonamentals del pacte no són encara recollits en el text de la Llei d'Educació.